Els parcs naturals de casa nostra no són l'Himàlaia, però poden ser tan espectaculars com el paisatge que m'envolta. Si pugeu muntanyes o baixeu avencs i coves, aneu ben equipats i ben preparats. I sobretot, seguiu les recomanacions per tal de no afectar ni el medi ni la fauna que hi habita o hi nidifica. Parcs naturals sí, però amb civisme.